Cada any la planta del Consorci de Residus del Vallès Oriental i la depuradora del Consorci Besòs Tordera generen un excedent de biogàs. Recentment, les dues entitats han unit forces per utilitzar aquest sobrant i convertir-lo en un gas renovable, com és el biometà. El projecte anomenat BioBo es farà en una nova planta que tindrà aquest aspecte i es construirà ben aviat. L'objectiu final és poder injectar aquest biometà a la xarxa de gas natural per promoure l'energia renovable. El titular seria del biogàs al biometà, no? Com d'un combustible, d'un residu, d'un recurs que tenim a les depuradores i en les plantes de tractament de residus, podem generar un combustible després per injectar la xarxa de gas natural, com podem ajudar a descarbonitzar el sistema d'energia fòssil. El projecte BioBo ha estat el protagonista aquest dimecres de les jornades d'Economia Verda i Circular Lab, que aquest dimecres i dijous se celebren a l'Hotel Ciutat de Granollers en el marc de la Fira d'Economia Verda i Circular de la Fira i Festes de l'Ascensió. De fet, el projecte BioBo tindrà un espai expositiu al Parc Firal, on es podrà conèixer més a fons aquesta iniciativa de creació de biogàs, un tipus d'energia renovable que ha d'anar més. Recentment, no? El mes de maig es va publicar el full de ruta del biogàs, val? I aquí ja et marca doncs, unes quantitats de biogàs que es preveuen amb una visió per l'any 2030. D'acord? Es preveu doncs, quadriplicar doncs, la quantitat que tenim actualment, però encara i així doncs, són insuficients, no? Per poder fer doncs, i afrontar doncs, un canvi important en l'ús d'energies renovables a la xarxa. El projecte BioBo té un cost previst de 2,7 milions d'euros, 1 milió dels quals estaran subvencionats per part de l'Institut per a la Diversificació i Ahorro de l'Energia a través dels fons europeus FEDER. La resta anirà a càrrec dels dos consorcis.